continuem amb el nostre plató de Samaruc Digital amb nous convidats, però que en aquest cas ja no es tracta d'un, sinó de dos. Ells són del grup Aguas de València. Està amb nosaltres Maria José Tàrrega, tècnica d'IMAS de Massí. Hola, bon dia. Buenas. I tenim també amb nosaltres a Pau Granell, que és tècnic de depuració d'aigües. La primera pregunta és òbvia per a nosaltres. Què fa el grup Aguas de València així en la Ecofira? Pues Aguas de València gestiona las aguas residuales de más de 2 millones de personas a través de más de 350 depuradoras y más de 250 estaciones de bombeo. Entre los tratamientos que tiene una de digestiones anaerobias. En estas digestiones anaerobias es donde se puede producir la codigestión. Sí, bueno, hem vist que en el stand se promociona un live, no? Que és un live que s'anomena ecodigestió. És a dir, sí. Vos podeu un poc descobrir quins són els protagonistes, els actors, la durada del live, etc. Clara. Sí, sí, el live el lidera Aguas de València, per això volem fer la presentació així en la fira. Uh-huh. I és en un soci que és Egebasa, que du depuradores en València, i en Mare, que és l'administració de Cantàbria. Entonces, la finalitat que té el live i per lo que va sorgir és perquè cada vegada hi ha més problemes de residus que són produïts per les empreses, i en les depuradores tenim un potencial de produir biogàs. Aleshores, el que s'ha fet és juntar aquests residus en les pròpies depuradores i produir biogàs. I el live el que fa és optimitzar aquesta producció de biogàs. En diferents fases, que Maria José, que està sobretot en el laboratori, en la gent del departament, el que fan és fer estudis per optimitzar i treure una sèrie de constants. I Maria José, en què consisteixen aquests estudis? En quin punt esteu en l'actualitat? Actualment estem en la fase de validació de la ferramenta. La ferramenta al final el que busca és una dosificació automatitzada d'aquest tipus de residus per a incrementar la producció de biogàs i generar aquest biogàs quant i com se necessita. Vol dir, la quantitat de biogàs que necessitem en cada moment i en la qualitat que necessitem que tinga en cada moment. Entonces, actualment el que estem fent és validar l'operació d'aquesta ferramenta comparant-la en una planta piloto que tenim. Estem comparant la seva funcionalitat amb i sin la ferramenta. I la ferramenta que ens comenteu té capacitat futura per a ser exportable? És a dir, perquè venim d'un projecte live, evidentment hi haurà que fer molta comunicació també, no? Claro, sí, la idea, sobretot per aconseguir-te un live, el que vol molt lo que és la Unió Europea és que no siga puntualment per un cas en la depuradora de Quart-Benàger, en este cas com què, sinó que siga totalment extrapolable a qualsevol depuradora d'àmbit nacional o d'àmbit internacional. Entonces, la idea nostra és caracteritzar-ho perfectament en la nostra depuradora, en el cas de segurament anirem a Cantàbria, a altres depuradores, i ahí el que tindrem que fer en el departament d'investigació i nosaltres és adequar les característiques d'allí al nostre automatisme. Bé, doncs molt bé, Maria José i Pau, moltes gràcies per compartir aquesta experiència important de la Unió Europea amb nosaltres i vos desitge un final de fira pues, agradable i que la vostra idea viatge molt lluny d'ací. Vale, molt bé. I nosaltres continuem buscant més protagonismes, més protagonistes en aquest plató de Samaruc Digital. Fins ara.